professionals independents de Cardedeu. Així és com s'anomenen la Míriam, la Txell, la Marta, en Sergi i en Jaume, un grup d'empresaris de Cardedeu que col·laboren entre ells. Cadascú té la seva pròpia empresa i la seva àrea de treball particular, però treballen plegats. El seu primer projecte comú ha estat una botiga de productes a granel. Eh, vaig trobar una targeta d'ells, que tenen unes targetes on surten tots, jo no necessitava un interiorista i em vaig trobar amb la Míriam. I ja que això una cosa va portar a l'altra. Bueno, en aquesta botiga m'he encarregat de fer el que és tota la reforma. Des de bueno, fer terres, parets, sostres, il·luminació, mobiliari... Jo faig tot tipus de publicitat i regal d'empresa i en aquesta botiga el que he fet són les bosses, les bossetes de paper per posar-hi els productes. Pues la meva aportació ha sigut el disseny, el disseny de lo que és la marca, el logotip, després fent els flyers, eh, etiquetes, el tenir impremta, doncs, eh, fer tot el que és el tema papereria, el tema paper. Doncs, vale? La fotografia que tenim aquí darrere, els flyers, les targetes, les etiquetes, en vinil també. L'aportació que vam fer bueno, que vaig fer va ser el tema de la, la, publicitat diguem, exterior, el que són els vinils que ja es ficaran dintre a poc a la façana. Tots ells recomanen treballar en xarxa i destaquen, sobretot, el fet de sentir-se més acompanyats a l'hora de treballar. Nosaltres recomanem doncs, altres grups que puguin treballar igual, vull dir, tothom, hi ha un moment que quan ets autònom hi ha moments que et trobes molt sol, però és recomanable doncs, que s'uneixin altres grups de gent que tinguin una afinitat professional i personal i és molt enriquidor poder treballar així. I tens un, un telèfon que, que tot l'hora rato va sonant, ping, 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 i això estàs, notes que doncs, hi ha algú més que està en tu sol. Diversos autònoms s'han interessat ja per aquesta fórmula de col·laboració que han establert els 5 cartes de Wengs.